En el darrer ple vàrem acomiadar a la senyora Núria Fiter, una gran regidora que ha estat treballant amb nosaltres durant molt de temps. Aquesta vegada doncs, és per la presa de possessió del senyor Josep Maria Coma i Ponset, en el que ja veig aquí primera fila i que li demano que s'acosti. La fórmula la té ell i ho farà des del seu lloc. Ah, des d'aquí. Perfecte. Vinga, senyor Coma. Ja sap, la part oficial, sí, i si després hi vol afegir alguna cosa, l'aplaudirem. Prometo complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor del qual he estat elegit, amb lleialtat al rei, i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut com a norma institucional bàsica de Catalunya. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del Parlament, del President i del Govern de la Generalitat de Catalunya sorgits de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar, juntament amb totes les nostres institucions, l'Estat català lliure i sobirà. Molt bé. Si vol prendre possessió i... Em sorprèn que hi hagi gent encara que dubti, no? Perquè aquesta mateixa fórmula van fer de servir quan van venir aquí, diu, és que vostès ho defensen, però és que ja ho vam explicar-ho en el nostre jurament, i som gent que ens agrada complir la nostra paraula. Molt bé, senyor Coma, espero que tingui la part de mandat que li queda doncs, sigui ben efectiu i que pugui contribuir a que Olot doncs, sigui una ciutat millor de la que tots ens en puguem sentir orgullosos.